veig que es posa en vermell, per nosaltres, en el fons, que es posi en vermell, si fos gairebé un semàfor, és que es posa en verd. Vol dir que nosaltres hi estaríem amb llum verda per passar a través de l'éter. Vol dir que podem entrar, després d'estar una setmana sense fer-ho, a la programació de Ràdio 4. Però hi ha aquesta qüestió, el pilot és vermell, si fos un semàfor, llum verda, hora per nosaltres, 55 minuts per davant, per una nova edició del Magazín de la Cultura Audiovisual i Tecnològica de Ràdio 4. Som la gent, per tant, de l'altra ràdio en un dimecres 28 d'abril, ja últim programa per nosaltres d'aquest mes d'abril del 2021. Hi ha 12:05 tocades al migdia, a edició de l'altra ràdio 2422. Buenos días, tengan todos ustedes, mis queridos radioyentes. Hola amigos, presentamos este programa pero con sentimiento de la calle, in authentic Latin beats. Pero si quieren saber un poco más de qué se trata, arranca y vámonos. Efectivament, semàfor verd, però en el fons pilot vermell d'aquest estudi des on fem l'altra ràdio, que és, per ser precisos, el 33 de Roc Boronat 127. Ciutat de Barcelona travessaria el semàfor amb aquest qui us parla i el company que està al control del sac, us presentaré. Santi Riera, Francisco Rubio, tertúlia de la ràdio i la televisió internacional, amb en Santi, que és periodista, i en Francisco Rubio, president d'honor de l'Associació de Radioescoltes de Barcelona. En el semàfor també s'hi afegeix el catedràtic en periodisme de la Facultat de Comunicació i Relacions Internacionals Blanquerna, a les seves reflexions sobre el periodisme contemporani, amb en Josep Lluís Micó. Passant amb la gent de l'altra ràdio pel semàfor, la gent també del món de la radioafició, la presidenta del Ràdio Club, Maike Hectavíctor, i el president de l'Associació Radioaficionats de Catalunya, que és en Joan Pere Miquel, juntament amb la Xari Benemejo. També un gran investigador del món de la supercomputació, l'investigador sènior del Barcelona Supercomputing Center, avui present a l'altra ràdio, i és també travessant pel semàfor en Leonardo Bautista. I ens agrada molt que avui retorni al programa després d'un parell de mesos llargs sense fer-ho el responsable de l'altra ràdio de l'escola, el gran Pitu Martínez. Però encara hi ha més gent que estarà passant pel semàfor de l'altra ràdio quan estigui en color verd, com és en Roger Vergés, realització tècnica, control de so, i aquest qui us parla, sintonic, i a la direcció i presentació. Recordeu que si voleu conèixer tota la informació de l'altra ràdio, aneu a altraradio.cat. L'altra ràdio, la tecnologia audiovisual explicada de persona a persona i a l'abast de tothom. Encara segueix en verd, com jo deia en obrir programes, si ens heu escoltat fa uns quants minuts, no? El nostre semàfor està en verd, transitant per l'éter des de Ràdio 4. Això vol dir que s'hi van afegint col·laboradors i col·laboradores. Ara, precisament, és una de les col·laboradores de l'altra ràdio, la presidenta del Ràdio Club, Maike Hectavíctor, a la qual jo saludo, i la Xari Benemejo, presidenta d'aquest Ràdio Club, avui ens porta un parell d'informacions d'actualitat. Benvinguda, Xari, una altra vegada. Hola, bona tarda. En aquest mes d'abril, que ja estem en aquesta cua, per nosaltres un dia 28 d'abril, et fixes en dos temes d'actualitat, un que encara, diguem-ne, està vigent, l'altre va acabar el passat 19 d'abril. Si et sembla, comencem fent-nos ressò de com va anar la iniciativa que ens parlaves ara fa un mes, celebrant el Dia Mundial del Radioaficionat del 2 al 19 d'abril d'aquest 2021. Com va anar aquesta iniciativa? Doncs ha sigut una iniciativa molt, molt acollida, amb l'indicatiu especial que ja, bueno, l'European Rose Club porta ja celebrant aquest esdeveniment, la Eco Gold 5 Whisky Radio Delta, Eco Gold 5 World Radio Day. I res, tothom que vulgui veure si té o no el contacte realitzat, si descarrega els diplomes, doncs ja sap on ha d'anar-hi, al qrceta.com, i en allà, pues, res, podrà mirar si es pot descarregar els diplomes d'aquesta activitat. També dic que aquesta activitat de l'Eco Gold 5 Whisky Radio Delta, la nostra associació ha sigut la responsable de la gestió dels diplomes automàtics i la consulta dels contactes, però ha anat molt bé, ha sigut molt, sí, molt ben acollida. Doncs ideal que així sigui. També comentava la setmana passada Miquel Àngel Sáez, des de la Federació Catalana de Radioafició, que ell també
des de l'emissora municipal on col·labora, en aquest cas des de la zona d'Osona, que doncs, havia fet també un programa especial i que també és radioaficionat des d'aquella emissora municipal, celebrant que s'esqueia, crec que era en dissabte, oi, que va ser enguany el Dia Mundial de la Radioafició, i tenia programa i també doncs, va dedicar una edició del seu programa en aquesta activitat. I el Radio Club Mike Delta Víctor, amb aquest indicatiu especial, EG5WRD World Radio Day. La segona activitat que ens presenta, Xari, la teniu encara activa. Què esteu fent? Doncs sí, la tenim ja en marxa. És l'activitat 30 Mai Delta Víctor / Delta Whisky November. I és una activitat de CB27 i PMR amb la qual la nostra associació difon i dona a conèixer el Dia Mundial de la Síndrome de Down, però aquest cop amb les bandes lliures en les quals no és necessari una llicència. És el mateix que vam fer fa uns dies a l'activitat de bandes de radioaficionats. I també és la 8a edició d'aquesta activitat. I l'indicatiu el tenim a l'aire des del 2 d'abril fins al 15 de juliol del 2021, ambos inclosos. I, bueno, com sempre, ja sabeu, la consulta de contactes i descàrregues del diploma doncs es fa de manera totalment automàtica des de 30maideltavictordeltawhiskynovember.maideltavictor.com. Tota aquesta informació ja sabeu que està disponible en el Facebook de l'altra ràdio, i també aquesta informació i altres relatives a la nostra associació estan disponibles al nostre web maideltavictor.com. Així és, ens ho ha dit la Xari Bermejo, i si algú vol repassar o té curiositat, ni que no sigui del món de la radioafició, val la pena que dongueu un cop d'ull doncs, pròpiament a maideltavictor.com, o específicament anant al Facebook de l'altra ràdio, on trobareu aquesta col·laboració de la Xari Bermejo per descobrir què fan les radioaficionades, què fan els radioaficionats. Segur que descobriu alguna cosa d'interès, ni que sigui per curiositat, o potser doncs, algú de vosaltres s'acaba animant i també entra dins aquest món que és cultura i que és alhora també tecnologia. Per tant, hi ha relació humanes, hi ha coneixements tecnològics, hi ha relacions socials, és una magnífica activitat des de l'altra ràdio on parlem cada setmana. Gràcies, Xari, que vagi molt bé i salutacions. Igualment, una abraçada.